Bona vesprada, canalins i canalines i gent dels voltants que escolteu Canal Ràdio. Un dia més estem amb vosaltres, el Club de Cinema i Club de Lectura, que som Pepe Delgado. Bona vesprada. Isabel Ballesteros. Bona vesprada. Jo, Lola Pérez, i molta més gent que estem en este grup però que no venen a fer programes, no? Nosaltres siguem la representació. Sí, així... És el que hi ha, si no ve ningú a suplir-nos, de moment... Repetim. Pepe, repetim. Sí, bueno, esteu invitats, qui vulgui participar, però jo penso que la qüestió no és invitar, sinó dir, vols vindre? Ens faries un favor? O pots parlar d'això? Al millor dir-ho directament a les persones. En general, si ho diguem en general, la gent no s'atrevís, però si dius en particular, a lo millor... Ho intentarem així. Tornarem a intentar. Vinga, anem a ser pesadets un poquet, sí. Un poquet més. A veure, avui tinguem també pel·lícula per a comentar, no? La que vegerem el dijous passat, la guardonada El buen patrón, la pel·lícula espanyola de Fernando León de Aranoa. Sí, que va ser Premi Goya de l'any passat, no? El guany ha sigut Els Vestas, però de l'any 2021 ha sigut El buen patrón de Fernando León de Aranoa. Sí. Bueno, diguem algo del director, si acá seria qüestió de si nomenen pel·lícules, un pot dir el pareixer... Sí, el que el parega, Pepe. Efectivament, bueno, pues Fernando León de Aranoa va néixer en el mes de maig de l'any 1968 a Madrid. Va estudiar en el Col·legi Sant Agustí de Madrid i és llicenciat en Ciències de la Imatge per la Universitat Complutense de Madrid. El que no sabia jo és que ell s'havia dedicat a ser guionista de sèries de televisió, que estava llegint de Conturno d'Oficio, i també guionista de programes com 1, 2, 3. Si te'n recordeu, 1, 2, 3 respon otra vez. Sí. Pues bueno, ahí estava don Fernando León. I també ha sigut guionista d'humoristes com Martes i 13. Ell va començar l'any 1994 un curtmetratge que va ser molt guardonat, que s'anomena Sirenes, però va començar ja fortet, és a dir, una pel·lícula que va tindre molt de ressò, molt de renom, i la veritat és que estava molt bé. Família, se'n recordeu? Jo la vaig veure fa molt de temps. Jo no sé si l'he vista, perquè no n'he vist antes que moltes no les recorde, i després potser es veig i dic, ostres, pues sí. Crec que era Juan Luis Galiardo que s'inventava una família pagant a gent, que uno pensa que era la família real, però era, no sé, jo penso que era el problema de la soledat. Inventar-se parelles, inventar-se famílies que no existeixen. Un problema que és un problema molt actual, el problema de la soledat, i un problema molt humà. Perquè jo penso que Fernando León, si ens donem compte, per tot el que ha fet, el que fa és una espècie de Ken Loach espanyol, parlant de problemes socials i de problemes personals, però dins d'una vessant, jo diria que realista. Sí. La seva trajectòria fins ara sí que ha sigut així. Sí, perquè ell el que ha fet, a part de ser guionista, fer també documentals. Sí, l'últim que ha fet ha sigut en el cantant Sabina. Sí, sintiéndolo mucho. Ese sí que l'he vist. Segur crec que el Goya millor documental. Sí, ese sí que l'he vist, veus? Esta persona sí que... A mi és que Sabina m'agrada, no? M'agrada, sí. És una cantant que té una veu molt personal i més que cantant, per a mi és poeta. Sí, és com si recitara, no? Quan canta. Recitara, ell fa les seues lletres i em pareix un... Sí, bueno, doncs ell va fer Família en l'any 1996 i a mi una altra pel·lícula que també va tindre prou de ressò, que és Barrio. Una pel·lícula de l'any 1998 al voltant de 3 joves adolescents en un barri marginal. Bueno, el tema de l'adolescència i del barri, i sobretot del barri marginal, és a dir, que tracta problemes de la soledat, de la marginalitat, de l'atur,
I, bueno, esta pel·lícula pues, va ser presentada en el Festival de Sant Sebastián, on va tindre la Conxa de Plata i va tindre importants premis, com el Premi Filipprezzi, el Fotogrames de Plata, la millor pel·lícula espanyola, i el Premi José María Forqué. Però la que jo penso que va pegar boom, esta que va guanyar el Goya també, és Los lunes al sol. Sí. Ahí en el Bardem, estupendo, el Luis Tosar, magnífic, el tema de l'atur, és a dir, el temes conflictius, temes realistes. Sí, però... Sí, molt real. Molt diferent a aquesta, perquè en Los lunes al sol veus la unió dels treballadors, no?, per un problema que tenen d'atur, i com estan units front a l'adversitat que està tocant-los viure. I en esta, pues, com després comentarem, és completament... Sí, també es veu el problema de l'atur, però d'una altra manera, un individualisme i molt... Jo penso que en esta vull canviar en El buen patrón i donar-li un to més humorístic per presentar problemes serios, però d'una forma humorística. I jo penso també que a lo millor es lleven 20 anys, no? Sí, de 9 anys. Pues presenta uns altres problemes que respecte a la societat, no? Com enfronta tot això del treball, de l'atur o del possible atur, la reacció dels treballadors, també molt diferent a... Me recordo que un es suïcidava, me donava que recorde jo, i altres, pues, a lo millor... Bé, sí, és que... Tenen altres alternatives o altres formes de veure les coses. Sí, bueno, així en concret ho hem viscut, no? Sí, el tema de l'atur el tema de l'atur en ferris, famílies que es queden de moment en un greu problema, i això és el que reflexa Los lunes al sol. Aquesta pel·lícula tan emblemàtica del cine espanyol. És que va ser en una època en què així a Espanya això es va donar moltíssim, perquè va ser un desmantellar de manera, però jo penso que a lo bèstia, no? Tot un entramat que n'hi havia d'empreses que es van tancar o es van veure reduïdes en treballadors i treballadores, i moltíssima gent que va anar a l'atur. No? Perquè així n'hi havia un teixit industrial prou important que per els motius que ja sabem, no? Deslocalització, no? És que això de deslocalització, globalització, jo penso que va vindre, perquè antes no teníem competència, tot ho fem nosaltres, i perquè jo he viscut, jo he treballat en la textil, i quan jo treballava anava al muntó de faena, i després va passar això que diu Lola, que es van medir les competències, la mà d'obra barata, i no van poder competir, entonces... Els arancels que baixaren moltíssim. Bé, tot consentit per la Unió Europea. És la meva manera de veure-ho. Si aquestes coses no es consentixen des d'Europa, no se fan. Però bé, ja és un altre tema. Sí, bueno, també té que veure en el tema de la pel·lícula d'avui i en el de Los lunes al sol. Sí, bueno, Los lunes al sol ja ha dit que va guanyar el Premi Goya, millor pel·lícula, i la Conxa d'Or del Festival de Sant Sebastián. O sigui que, bueno, hi ha part de més premis, però una pel·lícula de referència dins del cinema espanyol. El següent també, dins de la vessant social, se diu Princesas, que és la quarta pel·lícula, i és una pel·lícula al voltant del tema de la prostitució. És a dir, un tema social que ell parla de prostitució nacional o d'estrangeres que venen així enganyades, o a lo millor per les circumstàncies personals o laborals, pues a lo millor te duen o explotades, en fi, suposa que diferents motius pues duen a persones a prendre este camí tan dolent. Sí. Bueno, jo recordo una interpretació de Candela Peña que era fantàstica. Sí. La van premiar per el paper que feia. És una actriu que ja fa temps que no... Pensa que va fer aquesta pel·lícula i... N'ha fet altres, però no han tingut tant de ressò. Bueno, aquesta que vam veure, La boda de Rosa. L'última, sí, La boda de Rosa. Va estar estupenda també, sí. Com a protagonista, sí. Sí.
Bueno, i després va fer una pel·lícula sobre el món de la gent major, Amador, I ja no l'he vist. i això, pues, jo crec que, bueno, la vaig veure, però no sé. I la última, que la tinc per així, bueno, ara no la recorde massa, és un tema sobre... Era sobre la guerra dels Balcans. Era... Espera't que busque. I era... Bueno, Un dia perfecto. Bueno, i també l'Ovin Pablo, ara que recorde, l'Ovin Pablo, que me pareix més fluixeta, pareix que quan Fernando León se'n va d'Espanya, el tema social espanyol el trata molt bé, però ja quan se trata el tema de Colòmbia... Bueno, així ja està en Javier Bardem, que ha sigut un actor fetitxe d'ell. Jo, això sí que l'he vist fa poc, i la veritat és que a mi és que com m'agrada en Bardem, només per veure-lo, per veure-la ell, pues em pareix que està molt bé també. I Penélope Cruz, els dos estan molt bé en aquesta pel·lícula. Bueno, i documentals com Caminantes, sobre els zapatistes invisibles al voltant de les persones, bueno, les persones que pateixen problemes al món, que són invisibles. Crec que al voltant de Podemos va fer l'any 2016, quan va néixer Podemos, política manual d'instruccions. Y també el documental sobre Sabina, Sintiéndolo Mucho. Bueno, pues un poc veiem una persona compromesa amb els problemes socials i amb la gent marginal o marginada. Sí, una persona que està molt al dia del que passa en la nostra societat. Sí, bueno, i ara pues el buen patrón, no? Sí, Ahir la tinguem. Sí. Per a comentar farem una xocoteta sinopsis, però anem intervinguent els tres i comentant coses. Si voleu, diguem, abans o després, és Goya que s'han dut i tot això un poc per dir alguna cosa, o després? Si després vulgueu, sí, diguem també els actors, les actrius, ja que dir també, no?, el repart també que hi ha. Bé, doncs mira, direm que l'actor principal és Javier Bardem, també guardonat per aquest gran paper que fa, que la crítica, de manera unànime, no, l'ha aplaudit moltíssim, aquesta interpretació de Bardem. És que està espectacular. Després tinguem també a Manolo Solo, també molt bon paper, Almudena Amor, Òscar de la Fuente, Sonia Almarcha, Fernando Albizu, Tariq Rimili, Rafa Castejón i molts més que interveneixen en aquesta pel·lícula. Sí, però és que ha comentat Lola, pareix que són els que duen un major pes en la trama. I no, dir també que la pel·lícula esta va ser presentada al Festival de Sant Sebastià i seleccionada per l'Acadèmia de Cinema per a representar en els Premis Òscar a la pel·lícula espanyola. I dir també que en els Premis Goya va tindre 20 nominacions, que em pareix una exageració. La pel·lícula és bona, però bueno, depèn també no sé, dels criteris. I d'aixòs 20 pues, se'n van dur 6, entre ells millor pel·lícula, direcció, guió, muntatge, música i actor protagonista Javier Bardem. I ara, pues, la sinopsis un poc, no?, de què va? Sí, un poc. Pues és la història de... Més que res està centrada en l'actor protagonista, no?, com part de la seva vida, més que res, no tant en la seva vida personal, també reflexa alguna cosa, sinó com a empresari que és, no?, un típic empresari. Ell és Julio Blanco, que és un carismàtic propietari d'una empresa que fabrica balances. Algo curiós, no? Perquè dius, bueno, de què serà la empresa? Quan te ho veus, dius, que cosa més curiosa, no? És algo que no és molt conegut, no? Bueno, són balances industrials, És en una ciutat de província espanyola i espera la imminent visita d'una comissió que decidirà l'obtenció d'un premi local a la excel·lència empresarial, cosa que el du de cap. El du de cap perquè és que ell vol ser el millor.
i per tot vol que li donen aquest guardó i fa tot el possible i s'implica en coses que li van i altres que no li importen, però ell, en tal d'aconseguir que siga el número 10, que fort. La subvenció, en vez d'endur-se l'empresa de Balances Blanco, pues se l'endú per al cinema, va dir, em va fer gràcia això, que ho va colar el director. Ell vol que tot estiga perfecte per quan vagi a esta visita poder-li donar el guardó. Encara que, no sé, apareixen una sèrie de problemes que pareix que tot es torna en contra de la marxa normal de la empresa. Què passa? Pues que està un treballador que l'han despedit i este és guerreret i allà es planta en un descampant enfront de l'empresa allí a fer pues, una reivindicació molt forta. O sigui, per ser una persona sola es fa un muntatge espectacular i dona guerra, dona guerra allí davant de tots. També tinguem un problema que li suposa un mal de cap també per a Blanco, que és un amic d'ell que treballa en l'empresa, té un càrrec important i comença a tindre una sèrie de problemes en la seva dona i això repercuteix en la marxa de l'empresa perquè ell està despistat i no té les coses tal com se li demana i per tant hi ha retrasos en els pedidos, en les entregues i ell està prou preocupat i intervé parlant en ell, en la dona i en qui siga, per tal de que el seu amic i el seu, no sé si dir company, perquè al final ni el veu com un amic ni com un company. Jo crec que amic, entre cometes, perdó, que amic no és la paraula. Ell diu que era amic. És com si fos la mà dreta d'ell en l'empresa, però el té li fa creure que és amic, però realment el que vol és jo estic bé en tu, però tu tens que respondre a mi millor encara. Sí. O sigui que l'interès... El tracta com un amic quan li interessa, però... Seria com l'encarregat, no? Sí, una espècie de... que delega en ell... Sí, que entonces quan ell té problemes familiars no està molt centrat i, clar, pues hi ha problemes de logística i de coses que afecten a... Perquè hi ha que dir també que la pel·lícula transcorre en una setmana. És una setmana des de que comença la trama hasta que ve la comissió. La comissió a veure si rep el premi. O sigui, i tots aquests problemes passen en una setmana. I ella va de cap. I entonces ell vol que estiga tot, una imatge perfecta, tot de manera correcta i tot normal en l'empresa i, clar, passa per damunt de lo que siga del que siga. Lola? Sí, i del que siga. I contacta en qui siga per solucionar aquests problemes també. Sí. Mira, són... Hi ha que dir també que ahir crec que se salva poca gent, fa una crítica també al món del periodisme, no? Perquè ell fa una tocada a un periòdic local d'allí. Si tu publiques esta notícia sobre esta persona que estava aturat allí fora, com fent una no sé, com si fos una reivindicació de la faena. Sí, que l'havien despedit. Pues tu no tindràs això, o el que siga. Molt de favoritisme entre els ajuntaments, polítics, món del periodisme, món empresarial... Que ell tenia molts contactes, moltes amistats entre cometes, perquè era un personatge important en aquella zona. Sí, un personatge que donava feina a la gent del poble o de la ciutat, no sé... Bueno, això passaria igual en Ferris, clar, no?
En moltes empreses passaria... O en empreses que són de província, que es diuen de províncies. Sí, de províncies, sí, que no són de grans capitals. No són de grans capitals. Hi ha un personatge que és un pobre home molt servil, no? És com si fos el criat per tot, no? O sigui, ell té treballant en l'empresa, però a banda li fa treballs on l'envia. Igual li envia a arreglar el jardí, que li envia a arreglar el cotxe, que li envia a arreglar un aparell que tinga ell estropeat. O sigui, és el que es donava, no? Sí, bueno. Uno te dona treball, però després, si fora d'horaris de feina te necessita, tens que anar a servir-lo. Em sembla que aquest actor... que és una ja major d'edat, fa un paper perquè, en poques paraules, però sols l'aspecte de la cara, de la mirada, molta tristor, la submissió, és que fa un paper que ho borda, sí. Penso que sí. I això. A mi el que em sorprèn és el fet d'estacar-se, l'empresari que s'estaca en la vida dels demés. Sí. Per solucionar, a mi en el fons no li importa la vida dels demés, però ell vol la fàbrica, donar-li premis, pensa en ell, però que s'estaca d'aquesta forma i l'únic que li contesta és xaval marroquí que anava portant sí, que era treballador de l'empresa. Fenwich, o com se diga, que després serà l'encarregat, no? És a dir... Que ahir, jo crec que en aquesta pel·lícula no salva ningú, perquè anaven tots a veure... a afavorir-se ell mateixa, a xafar-se uns a l'altre, o sigui, aprofitar-se de lo que li passava a l'altre de mal per a ell afavorir-se. I perquè al final, fíjate, el marroquí que pareixia pues es queda encarregat, perquè entre ell i la becària, pues ja veus, nosaltres si tu vols estar bé en la seva dona, en la família, pues nosaltres sabem el secret de la becària, el que tenia, i... Sí, que ell per lo vist tenia líos en becàries. No li va temblar la mà, el pols, per a despedir a que dia que era tan bon amic, a Miralles. No, a ningú li tenia... Jo em feia gràcia perquè estava despedint-los i d'això, i estava no es donava compte que estava com picant, estava parlant, despedint-los i estava picant. Una cosa tan natural, tan normal, és que no s'immutava. Era una cosa que no li llevava la son. El que passa és que tenia... molt de carisma. Sí, i era molt amable, i baixava a parlar en els treballadors, i pareixia una persona molt propera. No? Però això pareix que estiga parlant com del campechano, no? Com si una persona molt campechana, pensem en algú que està fora ara, pues el campechano que cau bé a tots, que és bona persona, però que quan per darrere te l'estaca i que li dona tot igual, no? Que va al seu interès. No? Això és com una doble cara que ell té. Això a ell li interessa per a que vegin que ell té aquesta figura un poc paternalista. Sí, era paternalista. Claro, li confiaven coses per a que es fera el favor, però claro, jo te faig a tu el favor, però després tu me l'has de fer a mi més fort. Jo el que veig també la reivindicació que n'hi ha d'esta persona, que també la despedixen i se posa al costat de la fàbrica en un terreno públic a protestar, blanco, no sé què, bueno, es comença a dir-li de tot, és que la falta del sindicat. Esteu donant-se compte que estava sol. Estava sol. És com si avui en dia estiguera dient que avui en dia els sindicats no tenen força, no fan res. Estava completament a soles, perquè jo penso que antes la lluita sindical era molt més important. Te despedien, se pactaven, anaves a abogats, tenien... Però així... Se pactava també el despido. Sí, però és com si criticara els sindicats que han abandonat el treballador, no? Sí, sí. O que el treballador no confia en el sindicat per lo que siga, perquè, claro, que se fica allí i no n'hi havia darrere ningú d'ell recolzant-lo per a res. Jo veig molt d'individualisme ahí. Sí, exactament, a la seva. I l'única persona que pareix que tenia un poc d'empatia era el guarda jurat. Que el ves ahí, que estava armat, però, sin embargo, era la persona més empàtica que és allí en aquesta pel·lícula, perquè ell estava... li sabia mal veure-lo així, però el veus el que més cas li feia. Però llevant d'aquest personatge, ningú. Ahí anaven tots a salvar-se el cul. O a pujar en l'empresa. A pujar en l'empresa, o mira, pues jo no enclave perquè igual el pròxim sóc jo.
Això Sí. que també sol passar això. és. Ah. I, claro, és el que dia este home que el van aturar. Jo en 50, no? 50 i pico d'anys, a mi ara qui em va a donar una feina. Pues això, pues, per desgràcia, estem veient-ho pues, tots Sí, els dies. en el cas de Miralles, pues, claro, està fent totes les trastades perquè la dona l'enganyava en un treballador justament de la fàbrica i està ben que no podien fer res i, sin embargo, ell s'espera a donar el premi, no?, per a despedir-lo. Clar, després del Després despedit. del despedit, és a dir, quan ja és ara ja que ja ha guanyat, ara ja faig el que tinc que fer. Sí, bueno, ell el despedís perquè realment jo penso que està un poc coaccionat per la becària i el marroquí. També. Perquè quan la becària li conta es veu que li conta la història que ha tingut en Blanco i quan ell va en el cotxe que es passa la moto que van els dos, el marroquí que ja li alça així el dit, com dient dir, jodete. Sí. El tenen com agarrat, com dir, sabem el que has fet i si tu vols que no tindré aquesta imatge de bon marit, de bon patró i de tot, pues mos tens que posar a nosaltres en el lloc de treball que vulguem. Entonces el marroquí es va quedar en el lloc de treball de Miralles i sé que era tan amic d'ell que li va fer aquest favor quan era xicotet que es va carregar en algo que va fer molt greu i ho va pagar l'altre perquè no... Pues perquè era el fill del senyoret. Del senyoret, clar. Cual. Y yo voy a pagar el atre, y tu padre y el mío no eran amigos. Mi padre iba a ayudar a tu padre a llevar las escopetas, o sea, que eran en casal. Jo també veig... I la becària, pues ja veus, i sa xiqueta també molt espavilar per ser tan jove i això, perquè ella va posar el sol que va voler, es va quedar es va fer un contracte de jefa fixe. de màrqueting i o sigui que bueno, és un poc exagerat perquè està un poc en to de paròdia perquè el personatge d'ella és exagerat i el que passa igual també, però reflexa pues, una realitat. Sí. I ell és el que tenia per costum pues, liar-se en les becàries que passaven per l'empresa perquè les primeres imatges són d'unes xiques becàries que acaben ja el seu contracte de la beca i es despedixen. I ja veus que una, en les miralles, que li pega al senyor Blanco, pues és que ja han tingut i quan el ves així, quan despedint-se, li diu ella que el volia, una cosa així, i ell diu, para que quedara sin ave, porque es que tenía ese carisma y ese morro. Digo, es que en esta empresa se crean lazos muy fuertes. Sí, muy fraternales. O sea que lazos fraternales, claro, había tingut ja... Sí. Però ella es pensava que totes, pues, i esta li va eixir... està consentix, clar, està consentix, no?, de liar-se en ell, però darrere estava el seu interès. El que passa és que no li diu que és filla d'uns amics, del pare, i ja no se'n recordava d'ella, en fi, coses que el fan a ell caure un poc en la trampa de la xiqueta. Jo també veig que, vull dir, ahir el tema, una crítica a la meritocràcia. És a dir, que el fet de que moltes vegades se diu que si jo he pregat tan alt és per mèrits propis, per... Entonces, què passa? Què és el que passa? Que això se diu moltíssim, que si tu... És molt americà, el fet de que si tu no plegues, no? I és weekend, tu sí que... Bueno, que tu sí que pots. I què és el que passa? Que potser si tu naixes en un barri marginal, pues és molt difícil eixir d'ahí, a no ser que n'hi hagi un estat social que te promocione o que te doni beques o que tingues una família que no siga disfuncional, cosa que és complicada. Però, bueno, així esta gent ha heredat l'empresa. És a dir, que van de superiors o de que tenen molt de mèrit, però que en el fons ho han heredat tot, o han anat a les millors universitats, o han tingut els millors col·leges, o han tingut els millors professors, o qualsevol persona s'han pagat, en fi, que lo de la meritocràcia també és una qüestió... Està clar que molts bons estudis,
però les empreses heredades dels claro. pares, o sigui que s'ho han donat tot Sí, fet. això ho diu no, en un sopar que té un amic que també és empresari, estan allí sopant en les dones y cuando decía, a nosotros nadie nos ha regalado nada. Ahí, y después la tele digo, bueno, perdona que te rectifique, perdona que te rectifique, però recordo que tu l'empresa l'has heretat de ton pare, com de dir, tu no l'has fet, esta empresa, no l'has tirat endavant. I això que diuen que a voltes el iaio crea l'empresa i la fa pujar, el fill la manté, que te cau un poc i després el neix les malvenen. Sí, es dilapiden. Es dilapiden, això sol passar, ha passat així, no ho sé. Sí, a vegades sí, però bueno, són una sèrie de circumstàncies. Sí, jo crec que el que diu Lola. No sol és degut igual a una mala gestió personal d'algú dels hereus. A vegades s'enjunten certes circumstàncies com jo multifactorial, pense que ha passat així a Canals. Clar. Són diverses circumstàncies. No es podria dir que fora per el pas de generacions. Més factors han influït, però sí que n'hi ha a voltes que el que uno no... Diuen que no tenen tant d'apego a algo que ells no han creat. El que ho crea i pelea s'esforça més i el que tot li ho han donat no es preocupa tant. Sí, jo per això te ho dic, sí. I també ho hereta, i el que hereta una cosa d'estes no vol dir que estiga capacitat. Sí, tindrà bons estudis, però igual no està capacitat com el iaio per a dur, per a saber dur una empresa. O sigui, que tots no sé... N'hi ha que tindre una pell un poc especial, perquè aquestes persones que es fan... A veure, no vull dir que tots els empresaris, ni molt menys, n'hi haurà de tot, però que el que ens mostra la pel·lícula n'hi ha que tindre una pell molt ben curtida per a... Sí, el que passa és que ell no fa un paper d'un empresari tirano, no? I de mal caràcter. Sí, campechano. És que és una persona que inclús dius, ai, si és que em cau bé. Que graciós és. No, és que fa un paper aixina... Sí, però ell està per damunt, perquè l'escena del principi, quan pega aquell discurs, ahí damunt de tot... Sí, és que les oficines estaven dalt. I en el cementeri... Ell controlava, ell controla i per dalt. En el cementeri que van al soterrar d'este xic, que era el fill del seu criat, podríem dir, d'este senyor major, que li encarreguen un treball, però bueno, se'n va anar de la mà la cosa i el pobre va acabar mort. Fan el soterrar i també se'n puja damunt d'una escala que hi ha allí, va pegar-los allí el discurs en el cementeri. Per damunt de tot, com de dir jo el jefe vos doni a vosaltres la lliçó. I que escena, perquè és d'un cinisme... És d'un cinisme total, perquè... En un lloc que la família està tan la família i que el culpable de tot el que va passar era ell. I és que era... Ell és el que paga a estes xilles amics perquè vagin a desalojar aquell xic que estava enfront de l'empresa fent la vaga i donant pel sac, no? I la manera de llevar-se'l de damunt com no podia, perquè no n'hi havia manera de que el pogueren tirar perquè els terrenys no eren de ningú i ahir la policia li deia que no podia fer res, no el podia llevar. Pues va contratar de manera particular a uns xavals i aquells van fer prou el burro perquè li ho van cremar tot i al defensar-se va matar a este xic. Sí. He dit també... que el lema que posava en l'empresa en la paret, que era esforç, equilibri, felicitat. O sigui que ell estava obsessionat en l'equilibri. La balança que hi havia a l'entrada de l'empresa tenia que estar equilibrat completament. I, claro, ve un moment que per a que es poguera estar equilibrada, què la fa? Li posa una bala, no? La truca, per a que estiguera equilibrada. O sigui, a totes les trampes, molt bona aquesta imatge. Sí, perquè això el que simbolitza. Simbolitza això, tot el que es fa per a que aconseguir que la balança estigui equilibrada, però que si... A vegades se fan coses il·legals. Sí, i que si no està equilibrada sempre es decanta més per al lloc al costat de l'empresari. Això està clar. A mi el que sí que m'ha resultat un poc curiós va ser quan aquesta persona que protestava, que ahir veiem una persona que protesta i la persona sumissa, que li maten el fill,
no? Era el fet de que li millore l'oferta de faena, no sols li readmitisca a l'empresa, mira, pues, Sí, sinó que després li millore i aquell no vulga, no? O no sé si és que no fia orgull. d'ell, perquè potser és una estratagema perquè se'n vagi i després tirar-lo una vegada passi la inspecció Igual és també o el per premi. orgull. També hi ha, no sé, a vegades les persones ja estan tan desesperades que no accepten humiliar-se davant Sí, però del patró. no tenia fills, tenia un tenia fill, que tenia dos, família, tenia un xiquet i una sí, per xiqueta, això dic que sí. tenia família i que si no tens res que menjar, no sé, la situació de l'atur, igual tindria un atur, És un poc és un poc la surrealista. realitat. Sí, és Sí. un poc rara la decisió que va prendre de no acceptar el treball, però readmitir-lo i no va voler. jo pense que també és pues, el missatge que va voler donar el director. La dignitat, de dir, és la dignitat d'este treballador despedit. Sí, podríem. i una altra qüestió és que molta gent al final, això passava a molta gent, que era que l'escena final, on este treballador sumís que està en el taladre ahí, que tots pensen, se'l carrega, no? Estan tots esperant ahí que passarà algo, no? En fi, Quan que ja li l'havíem donen vist. el guardó, que el penja, és que tenia un lloc en la paret Sí. que la tenia pleneta de guardons, no? De tots els anys es veu que li donaven algun. I ella estava esperant aquest guardó, i quan ja per fi el donen, tenia el seu espai allí, ja reservat per penjar-lo. I quan ja el penja, pues, qui estava allí fent-li els forats en la paret? No, Ja, este pues, de senyor sempre. major que li van matar al fill, que era el criat per a tot. I allí està ell mirant-se el seu guardó i mirava de reull a este home que el tenia darrere en un taladro en la mà, molt graciós perquè el tenia així tipus James Bond, així apoyat en el muscle. Per això. Sí, l'expressió... Home, ganes li entrarien, Clara. Ganes li entrarien perquè el guardó anda que va costar, hasta sang, o sea, que va costar molt, molt perquè l'empresari poguera tindre-lo penjat ahí Sí. com un trofeu. Sí. O sigui que... jo la pel·lícula em recordava molt... Bueno, per a mi n'hi ha algunes així, però a Los Santos Inocentes, el que passa que aquella és més... Esta és més en plan comèdia, Sí, i aquella és molt dura, és duríssima. Jo penso que és una de les més molta dures misèria. que he vist. Sí, hem vist però- dos de patrons, no? Del capataz d'intemperie, no? Els Sí, sí, patrons sí, també. El servilisme, però El servilisme. per menjar, perquè sí. no n'hi ha altra cosa. Sí, és que la paraula patrón ja I l'abús és... de poder, en este cas era del senyoret, Sí. del cortijo, de les terres, Sí. de per allà, per Andalusia. A mi aquesta pel·lícula em va parèixer molt dura, de les més dures espanyoles que he vist jo. Molt dura. Quina? Los Santos Inocentes. Sí, bueno, Pareix Intemperie duríssima. també és dura, Sí, però esta en camp pareix més. Ah. A mi, En fi. És Però és que- curiós que una pel·lícula espanyola de l'any 2021 sigui el patrón, no el jefe, sinó el patrón, no? Com si diguem que Sí, hi ha perquè- estructures que no canvien, sí, no? Sí, padre patrón, És que Padre el patrón jefe és- una espècie de pare, però al mateix temps Sí, Era el això. padre patrón és d'este que tenia una Mastroianni. figura paternalista. paternalista. Sí, Sempre sí. dient, Entonces- així som com una família. Com jo no tinc fills, vosaltres sou com els meus Com els fills meus per fills, mi. clar. Sempre I estava és- dient-los això. Clar. Baixava allà a l'empresa, passava per els llocs de treball, saludava els treballadors, parlava amb ells, no? Que no era aquest patró tan distant que estan, a lo millor estan que no estan ni en l'oficina de l'empresa, de vegades tenen les seues oficines en la capital i allí no apareixen per res. No, ell estava allí mirant-ho tot, controlant-ho tot. Sí que hi ha alguns d'ixos, I Encara sobretot n'hi si ha, les Anna. empreses són així més xicotetes. Sí, clar, jo clar. recordo com vaig entrar a treballar ahí en Canals, en on jo treballava, que era una empresa... Ahí en esa empresa som com una família, no sé. I tota aquesta imatge de família, també molta proximitat en el que és el jefe, que deien És l'amo, nosaltres. puguem dir, Sí, l'amo de no l'empresa. estava... No, és que en esta pel·lícula està molt exagerat el paper de Sí, és que de està voler feta- clavar-se en la vida però també n'hi havia prou de contacte, o sigui, un contacte molt més estret que... Molta ironia n'hi havia també. Oh, clar. La bueno. pel·lícula està plena d'ironia i és una manera també de ridiculitzar
totes aquestes coses tan dures. Sí. Posem la musiqueta ja i Ah, passem sí, a la clar. següent secció. Esta que apareix al llarg de la pel·lícula, Sí, que sí. li va ni pintar. Bé. Continuem ara, Pepe, Sí, tu pues tenies no algo va ser- preparat. Per ahí. Bueno, pues sempre havien dit de recomanar algun llibre, pues jo recomanar, més que un llibre, jo vaig a recomanar un autor, no? Un autor que a mi m'agrada prou, que no és que he llegit tota l'obra d'ell, he llegit 5 o 6 llibres, se diu Stefan Zweig, bueno, se pregunta Zweig, no sé si vos sona. Sí, jo sí, bueno, tenia un Sí, article però la jo l'altre pronunciació sí que no la sé Sí, dir. crec però que la és pronunciació Zweig. Exactament com és. Sí, bueno, com... dia. Les pronunciacions es duen de cap, Sí, és un escriptor nascut a Viena, d'origen judeu, i bueno, que va ser molt famós en els anys 20 i 30, però jo penso que és un escriptor que segueix molt bé. Jo l'anècdota que tinc és que era l'any 2014 i jo anava al Club de Lectura de Carcaixent, no? I estàvem llegint, vaig proposar jo justament Memòries d'un europeu, Memòries d'un europeu de Stefan Zweig, El mundo de ayer, Memòries d'un europeu, perquè ell contava l'inici de la Primera Guerra Mundial. Ell era de família molt pudient, judea, i que perteneixia a l'imperi austríaco, i com ixe món de l'imperi austríaco se trenca. Pues bueno, jo me recordo que tornava del club de lectura d'haver comentat este llibre, El mundo de ayer, quan una persona me va dir, d'on vens? Del club de lectura Carcaixent. I així no n'hi ha club de lectura de biblioteca? Sí, bueno, crec que no. I bueno, a partir d'ahí pues, va insistir i bueno, ja portem ja 8 anys i pico del club de lectura, no? També una altra novel·la d'ell és Carta d'una desconocida, que fèrem la pel·lícula, se'n recordeu? Sí, Sí. aquella De Max pel·lícula en Ophuls. blanc i negre. Sí, d'un sí, amor, molt d'una antiga. xica que escrivia a un dandi que havia viscut en la posada on estava ella quan era menuda. Un amor platònic. Un amor platònic, efectivament, un clàssic de Max Ophuls, no? Mhm. Que no em fica res de Max Ophuls.
Sols esta pel·lícula, de moment. Bueno, sí, en vez d'esta pel·lícula sí. Jo perquè alguna pel·lícula a voltes hem vist i estaria bé comentar-la, no? Pues bueno, recomanar a Stephen Zweig, recomanar Memòries d'un europeu i altres llibres com Montaigne, Fouché o Momentos estelares de la humanitat, que a millor vos sona. No vos sona este llibre? Pues No, bueno, mira. és un autor de biografies i bueno, molt recomanable. I jo espero, per lo menos, Memòries d'un europeu llegir-lo en el club de lectura alguna vegada perquè me pareix un llibre fonamental i impressionant. A veure, alguna recomanació, Lola? D'alguna novel·la? D'alguna novel·la, bueno, una novel·la. Jo, bueno, una mateix diré, a la Sara. Una novel·la que, bueno, a mi també em va agradar molt, em va transmetre això que diguem pau interior, no? És una novel·la també d'un autor, també un clàssic, com la novel·la es diu Siddhartha de Hermann Hesse. Sí, comentarem, Hermann Hesse, sí. Sí, i bueno, pues esta novel·la a mi em va agradar molt el que significa la novel·la, bueno, almenys el que jo vaig entendre d'esta novel·la. Sí, la història de Buda. Sí, de Siddhartha Gautama Buda. Buda, sí, bueno, els passos que té que seguir per trobar la però il·luminació. ahí no parla d'eixa reencarnació en la que creuen els budistes, sinó que este personatge, Siddhartha, que ell mateix en esta vida és quan fa totes aquestes vides. Les viu en esta vida, no en el més allà. És que les viu així. Comença sent un personatge fill d'un noble, perquè ell és un príncep, no? I al llarg de la seva vida va transcorreguent per diverses situacions que el fa de ser això, un personatge noble, un personatge ric, en una bona vida, ell no es troba satisfet i canvia de vida, se fa un asceta, un ermitaño, no? Se subsisteix a base de menjar arrels, de menjar plantes de la natura, està uns anys vivint així, tampoc es troba satisfet, canvia de vida, coneix a una dona... Una prostituta, no era? Però també té un fill. Sí, sí. Té un fill, es fa també comerciant, no? Viu en aquest món del comerç, també d'una vida bona perquè guanya diners, es guanya bé la vida, tampoc l'acaba d'omplir aquest tipus de vida i al final és que té una vida tan senzilla i dius, com pot ser que es trobi feliç ahir? Pues sí, simplement siguent un barquer i es dedicava a transportar a gent d'una vora del riu a l'altra vora. I ahir va trobar ell el que es pot dir que troben els budistes quan creuen que han trobat el seu, com es diu, Pepe? Quan troben el nirvana. El nirvana, això. Nirvana, o sigui, sí. Però ell el va trobar en esta vida. O sigui, ell es va sentir útil, conforme diu ell en la novel·la. Ell se troba útil fent aquest tipus de treball, un treball senzill i no ambicionava res més. O sigui, havia passat per diverses etapes de la seva vida, havia fet diversos treballs, havia canviat de nivell social i al final, simplement sent un barquer, es va trobar satisfet. I es troba també en el seu fill, que se'n va on ell estava i el reconeix. O sigui que, bueno, és una manera de veure la vida, que a vegades ambicionem coses i igual en la cosa més senzilla i que no té molts privilegis, pues se pot trobar la felicitat. Sí, és que jo crec que en els grans projectes això, que hi ha més responsabilitat, plegar també a ser feliç, crec que és un poc més difícil i moltes persones, sí. Per a mi la novel·la està... Jo no sé si és el 100% verídic, no?, que és la vida de Buda, no ho sé tampoc. Sí que es va basar en la vida de Buda, està basada en la seva vida. Si és verídic tot, tampoc ho sé. Algunes coses sí, ell sí que era un príncep, era de família noble. I bueno, pues va trobar el que els budistes diuen el nirvana, però no va ser menester morir i tornar-se a reencarnar 4 o 5 vegades o 10 fins a arribar
a la perfecció. Per ells el nirvana és considerant la perfecció, la felicitat completa. Pues este personatge el troba en esta vida, no es va reencarnar ni va tornar a este món, simplement en la seva vida terrenal ho va trobar. Però bé, ja són interpretacions de cada un. Sí, ja són interpretacions. Les coses més... Les religions són així, a vegades són interpretacions. Clar, jo crec que sí. Això és. Però bé, és un llibre que... Sí, a mi... que ens fa reflexionar un poc. A mi sí, en aquella època que el vaig llegir, pues sí que em va servir. Bueno, este era un llibre que se llegía en la nostra època quasi tots. Quasi tots. Sí, varios de Hermann Hesse. Estava de moda en aquells anys i les amigues anaven, diguem-nos, si hi havia alguna que estava estudiant en València, ai, volia que n'hi llegir. Sí, és veritat, és veritat. I nosaltres, pues... Però avui en dia tu dius Hermann Hesse, que va ser Premi Nobel, per cert, i ningú el coneix, però no de la joventut, tu vas a un institut i dius aquest nom, no saben ni qui és. No, però en l'època nostra sí, te'l recomanaven i llegies un i igual t'entrava curiositat i en llegies un altre i un altre. Jo de cop em vaig comprar 3. Sí, jo me'n recordo de llegir Demian, Bajo el Lobo Estepario, Bajo la Rueda... Això ja és molt surrealista, el Lobo Estepario ja és un poc... Bueno, era l'existencialisme. Jo crec que diu Lola, que... En aquells anys jo el llegia perquè les perquè m'ho dien i tot això, però jo si tinc que ser sincera, algunes coses o alguns no els entenia massa el que... No, jo el Lobo Estepario entonces, crec que el tindria que tornar a llegir. Sí, jo crec que si es tornara a rellegir ara, trauria jo més suc que en aquell temps que jo estava també un poc... en molts pardals en el cap. Bueno, és que estem en una època de transició, Isabel. Algun llibre, Isabel? ¿Nos donarà temps o...? Sí, tranquil·la, són un parell de minuts. Pues mira, jo vaig a dir-ne un que la veritat és que també el vaig llegir quan era molt joveneta, però és un llibre que el tinc sempre present, sempre ahí, que m'agrada. És El Principito. Ai, sí. I de Antoine de Saint-Exupéry, per no dir l'autor. Bueno, pues és un llibre que en teoria és per a xiquets, però crec que és per a adults també, perquè està ple de frases meravelloses, fa moltes reflexions, reflexiona molt sobre la vida, sobre la societat, l'amor, i la veritat és que està considerat un dels millors llibres de tots els temps, i tot un clàssic de la literatura universal, i està traduït també a molts idiomes, i la història es centra en un xicotet príncip que realitza una travessia per l'univers, i en este viatge descobrís l'estranya forma en què els adults veuen la vida i comprenen l'amor, i comprenen el valor de l'amor i l'amistat. Jo, a dia d'avui, que s'han perdut, bueno, no tots, no m'agrada generalitzar, però jo penso que seria obligat, un llibre obligat la seva lectura en molts instituts, perquè n'hi ha valors que ens mostra el llibre que, per desgràcia, estan perdent-se. Crec que en francès l'assignatura el llegeixo moltes vegades. Sí, encara. Bueno, pues diguem que demà tenim cinema de nou, tenim una pel·lícula que també competia en Goya, no va guanyar, però bueno, va tenir un munt de premis, Maisabel, de Iciar Bollaín. Dir que Maisabel és un nom autèntic, és el tema de la dona de Gregorio Ordóñez, que en un determinat va voler parlar amb els assassins del seu marit, no? Sí. Una pel·lícula, pues, com es diu ahí, basada en hechos reales, el tema del terrorisme, un tema que va afectar moltíssim a Espanya, sobretot en els anys 80, i no tant en els 90, però sobretot en els 80 i 90. I, bueno, una interpretació pues, magnífica de Blanca Portillo i Luis Tosar. Que es van dur també el Goya, ella. Sí, com a millor actriu. Millor actriu, una interpretació fantàstica de Blanca Portillo. I una pel·lícula sobre el perdó.
Sí. I la reconciliació. En fi, demà ens veiem i ahí tenim un gran cinema, un bon cinema, pues bueno, pues ja... Pues... Alguna cosa sobre la primavera cultural van anar recordant? Que Sí, bueno, també... la primavera cultural comença el 10 d'abril, acaba el 30 i la primera setmana, el dia D en el Club de Lectura, el 20 cinema, 21 presentem el llibre de Nando Pilgrim, Ferides Eternes, després el 22... Dissabte. El dissabte tenim les lectures pel el dia del llibre a la plaça Pont del Riu i, bueno, dijous següent cinema i, bueno, la paraeta, la Fira Cultural el dia 29. I, bueno, ja... Sí, ja anirem concretant, no? Sí. Totes les associacions que participen ja aniran també donant informació de les activitats que fan i també els tríptics que l'Ajuntament està preparant i repartiran per a que tota la gent s'informe bé. I bé, pues fins... ja tenim el programa per avui, no? Sí, bueno, pues fins demà al cinema. Adeu. Adeu, que passeu bona setmana.